JACHKAR per l'amistat entre Armènia i Catalunya, any 2009, obra de JUDITH MASANA. JACHKAR, aixecat en honor de l'amistat entre Armènia i Catalunya, per l'amistat entre Armènia i Catalunya. Artista JUDITH MASANA. Avinguda del Estadio 6569. Material Pedra d'Armènia. Inauguració 19 de setembre de 2009. JACHKAR, levantado en honor de la amistad entre Armenia y Cataluña, por la amistad entre Armenia y Cataluña. Artista JUDITH MASANA. Avinguda del Estadio 6569. Material Piedra d'Armènia. Inauguración 19 de septiembre de 2009.